L'actual alcalde, Ramon Sánchez, serà el cap de llista de Junts per Molins a les properes eleccions municipals. Avui la Sala Gòtica n'ha acollit l'acte de presentació. L'acte ha començat amb un repàs de la trajectòria vital i professional del candidat i una enquesta de preguntes breus i caràcter desenfadat. A continuació, Sánchez ha passat a exposar el projecte de govern, on ha destacat prioritats com la transversalitat o la transformació de la vila, posant en primer lloc les persones al centre d'atenció. Es tracta d'un projecte amb molts àmbits que es planteja més enllà dels 4 anys de la legislatura. En aquest sentit, ha posat el focus en aspectes com millorar la interrelació entre l'Ajuntament i la ciutadania, finalitzar la residència de la gent gran, continuar treballant en el tema de l'assistència domiciliària o dotar de contingut el pla empresarial. Junts per Molins té l'objectiu de continuar amb aquesta tendència alcista que té els darrers 8 anys. Passem el 2007 de tenir 3 regidors, el 2011 en passem a tenir 5, 2015 6, i aquest objectiu que ens vam marcar el 2015 volem continuar ampliant-lo. Tenim clar que nosaltres hem d'anar pels 7 regidors, hem quedar a 50 vots del 7 regidor, i per tant aquest és un objectiu que nosaltres volem ficar-nos entre cella i cella. Som conscients que tenim un projecte on fiquem en el centre de l'equació a la ciutadania, a les persones, i aquest és el projecte que nosaltres creiem que és més interessant, més bo per Molins de Rei. Una vegada hem fet aquesta transformació del Molins de Rei diferent, on hem ficat molt l'enfoc en el que seria el totxo, l'obra pública, hem de continuar visualitzant a partir d'ara quin és el projecte que podem tenir el 2030. Aquest projecte és un projecte que no podrem fer sols perquè hem tingut una manera d'entendre cap a on hem d'anar. És un projecte que anirà acompanyat d'empreses de Molins de Rei, d'empreses que han de venir, d'acompanyar-los també del Departament d'Empreses de la Generalitat i d'altres administracions supramunicipals que creguin en el projecte de Molins de Rei. Per finalitzar, i com ja s'havia anunciat a la convocatòria, s'ha projectat un vídeo d'una trobada amb Carles Puigdemont a la Casa de la República, de Waterloo, on Sánchez va anar a visitar-lo personalment. La manera de fer Catalunya és també la manera com es fa Molins, que és a través de tots els carrers i places del país que fem el país, i el volem així, de baix cap a dalt. Per tant, necessitem alcaldes, alcaldesses que parin molt bé l'orella als carrers, que facin una llista que respongui a això també i que governin amb aquesta idea de màxima obertura, mirant per tothom, sense excepció. I, per tant, el primer pas és fer una bona llista, una bona candidatura que reflecteixi això, i espero, vaja, que estiguis molt animat. Estic animadíssim. Tinc moltes ganes de poder continuar la feina que portem fent els darrers 8 anys amb l'alcalde Joan Ramon, i sobretot formar part d'aquest gran projecte que és Junts per Catalunya i que a Molins de Rei refrescar ben bé el que és Junts per Molins de Rei, i continuar fent aquest gran projecte de Molins de Rei que hem transformat els darrers 8 anys i que ara crec que realment ens toca donar un pas més enllà i pensar també aquesta transformació de la societat, de cap a on volem anar i com volem afrontar aquests reptes de futur que Molins de Rei necessita, i que Junts per Molins reflectirà molt bé en el seu programa electoral, on tenim un equip molt i molt potent, on estic convençut que les dones i els homes que formaran aquesta candidatura ho donaran tot per Molins de Rei, perquè se l'estimen, perquè tenen moltes ganes sobretot de treballar per aquest projecte, i un projecte que sobretot mira per tot Molins de Rei. Sánchez reconeix que ha estat un orgull deixar la regidoria per assumir l'alcaldia durant el darrer mes. Ara es mostra optimista amb uns comicis que, en cas de victòria, li permetrien mantenir el càrrec.